Campello és un municipi mediterrani mariner enclavat a la Costa Blanca, que compta amb 23 quilòmetres de platges. De la passió pel Mediterrani i l'atenció per les seves platges sorgeix la meravellosa història d'amor del Campello amb les banderes blaves. Cada dia, més de 40 persones treballen en la neteja de les platges, el seu condicionament i el manteniment de les seves instal·lacions. Una jornada que comença a la 1:30 de la matinada i es converteix en una frenètica carrera per a tindre les platges en perfecte estat a primera hora. El Servei de Salvament i Socorrisme està compost per un total de 56 persones en plantilla. La dotació compta amb un metge, dos infermers, un tècnic d'emergències sanitàries i 52 socorristes que estan equipats amb dos monitors, desfibriladors i respiradors automàtics, dues embarcacions equipades per al salvament i tres quads, dos d'ells de la policia local, amb els que es realitzaran tasques d'emergència i rescat sempre que fora necessari i atendran tot el litoral. Una de les característiques singulars de les nostres platges és l'aposta per l'accessibilitat. El litoral del Campello compta amb dues platges accessibles, una a la platja del carrer La Mar i l'altra a la platja de l'Horto. Aquestes zones estan dirigides especialment a persones amb algun tipus de discapacitat psíquica o persones amb mobilitat reduïda en general. Disposen de les instal·lacions necessàries per a facilitar l'ús de la platja i el bany a la mar d'aquests col·lectius. Compten amb aparcaments accessibles en les proximitats, zones d'ombra, cadires de plàstic i cadires i muletes especials per al bany. Zones de lavabos i vestuaris accessibles. Així mateix, aquests punts estan assistits per personal expert en la cura d'aquests usuaris, tot amb la finalitat de millorar el servei que es presta tant als usuaris com als familiars que els acompanyen. Les platges accessibles compten amb un servei de transport per a tots aquells veïns del municipi que es troben en situació de mobilitat reduïda. Un altre dels serveis amb els que compten són les biblioplatges. Hi ha dues, una al carrer La Mar i l'altra al racó de la Sofra. En elles es pot gaudir del plaer de llegir a la vora de la mar. Obtenir una bandera blava significa dotar dels millors serveis a les nostres platges. Significa treballar per la seva neteja i manteniment. I significa, també, aconseguir l'excel·lència en la seva gestió. Tot això ve avalat per les banderes que acrediten les certificacions en la gestió mediambiental, en gestió de la qualitat del servei i en gestió de l'accessibilitat universal.
certificacions acrediten que la gestió de les platges i cales del municipi del Campello, tasca que realitza l'Ajuntament en col·laboració amb l'Institut d'Ecologia Litoral, es realitza sota estrictes normes de respecte pel medi ambient, implementades al seu torn dins d'un sistema que assegura la qualitat en tots els serveis prestats. El sistema implantat permet l'avaluació contínua dels resultats planificats obtinguts i la millora de tots els processos i procediments en els quals es basa de forma contínua.